va estar creat entre el 79 i 80 després de Crist i sabem que el seu autor és desconegut però que va ser encarregat per l'emperador Flavi Vespasià. Com veiem, la planta és un elixir i tot el conjunt estava reforçat en murs de morter i maó que estaven, que tenien columnes i pilars, i arcs que servien perquè circulés al públic. Bàsicament, la distribució del públic es feia a partir d'una jerarquia social que trobem que la línia important es situava a la part de baix i els esclaus, els pobres i els estrangers a la part de baix. També trobem la càbia, que era on realitzaven els diferents espectacles, que feia 50 per 80 metres. Tenim també els vomitoria, que eren les portes d'accés, i el subsol, que era on estaven els passadissos, les habitacions, i també hi havia uns conductes d'aigua on permetia realitzar les batalles navals.